DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit a tots els lleidatans i als que ens veuen des de molts llocs diferents. Soc Manel López i avui parlaré de música una vegada més amb els clàssics dels quals en parlarà el mestre Mike Patinas. Avui, entre altres coses, analitzarà cançons d'Antonio Flores, Marisol, Carina o Maritrini. També tindrem amb nosaltres J.M. Sánchez amb els clàssics que hem ballat a les pistes de ball de les discoteques de Lleida. Però abans vull comentar diverses notícies tecnològiques importants per als DJs productors, ja que Steinberg presenta el nou Cubase 13, amb millores notables com a nova pestanya de canal per accedir a les mescles sense deixar l'arranjament. La consola de mescles té un disseny més clar i s'inclouen eines d'edició avançades. Totes dues versions Pro i Artist comptaran amb un nou plugin de cadena vocal. Cubase 13 serà compatible amb tots els sistemes més actuals de Microsoft o d'Apple. També arriba la notícia de que TikTok irromp amb molta força al mercat de l'streaming i llança la seva plataforma premium de pagament per competir amb Spotify, Apple Music o Tidal. Amb llicències de les principals discogràfiques del món, ofereix accés legal a un ampli catàleg de música incloent èxits internacionals i integrada amb l'APP de TikTok permet als usuaris descobrir i compartir música. Actualment disponible a Brasil i Indonèsia, l'empresa planeja expandir-se a més països. La subscripció mensual varia entre 2,64 i 3,11 euros, oferint una experiència socialment interactiva, tot i que Spotify continua liderant la seva extensa biblioteca, característiques i avantatges. I parlant de Spotify, aquesta setmana han sortit cançons noves, com la nova de Black Eyed Peas. La tiktoker Julie Savioli treu nova cançó amb el títol Exijo en mí. També un dels DJs més famosos del món, si no el que més, David Guetta, treu un nou track titulat On My Love, amb la companyia de Sarah Larsson. Nova del grup alemà Scooter. Berlin, the best place I've ever seen. Berlin, the best place I've ever been. I abans d'acabar aquest bloc de novetats, m'agradaria presentar un nou vídeo i cançó d'un lleidatà que fa música de gran qualitat, la qual personalment em recorda al Canto del Loco. Es diu Ayván i la cançó Sin frenos. Perdimos los papeles, vivimos sin frenos, colgando llamadas, echándote de menos. No sé qué nos pasó, ya no duermo ni bebo, ahora todo cambió, noches de ibuprofeno. Solo sé que eres tú cuando todo está nublado, canto sin pensar y miento cuando te llamo. No sé qué nos pasó, una pulsera a mi brazo, loca ya no soy yo. Cuando quieras me llamo, cuando quieras me llamo. Bones, soc Jordi Bosch i envio una salutació per DJs de Lleida. Continuem amb més música, o almenys parlant de música amb un expert, amb un amic i amb una persona que sempre és interessant poder compartir amb ella converses i que ens ensenyi coses. Hola, Mike. Hola a tots, soc Mike Patinas. Salutacions als que ens veieu des de Lleida Televisió,
per la tele, i també els que ens veieu després a posteriori a YouTube, a internet. La setmana passada vam fer presentació de temporada, Manel? I avui ens toca error i música, tercera part. Però abans de començar, és que us volia ensenyar una cosa. La setmana passada... Sempre ens ensenyes coses, Mike. Sempre us ensenyo coses. La setmana passada em vaig posar una samarreta antiga, molt vella, que ja té el coll una mica descolorit i tot, perquè me la vaig posar molt, que vaig comprar una de les moltes vegades que he estat a Londres. Londres és la meva ciutat favorita. Jo, afortunadament, per temes de... tant per feina com per vacances, he viatjat molt per tot el món, he fet uns 180 vols internacionals d'avió. Però Londres està molt bé. I Londres, jo tinc una especial debilitat per Londres. És una cosa que m'encanta, no? Des de la primera vegada que hi vaig anar. I a Londres em vaig comprar una samarreta, fa molts anys em vaig comprar una samarreta, i us la volia ensenyar. I la setmana passada me la vaig posar, però amb el ha-ha-hi-hi me'n vaig oblidar. I dic, aquest divendres em tornaré a posar la mateixa samarreta. Està rentada, la mateixa, però aquesta vegada us la vull ensenyar. A veure si podeu llegir el que hi posa. I don't need Google, my wife knows everything. No necessito Google, la meva dona ho sap tot. I això és veritat? Això és una conya, és un cachondero. Vale. És un cachondero. Vull dir, que passem me la vaig comprar amb la meva dona, anàvem els dos, i els dos ens vam fer un tip de riure, i dic, aquesta samarreta me l'he de comprar, ella, sí, compra-te-la. En plan conya, no? Vull dir... Igual fa dies, això, que m'expliques. No, això pot fer uns 20 anys, tranquil·lament. Mare meva. Avui anem a parlar d'errors i música tercera part. I anem a començar amb un dels més grans. Anem a començar amb Antonio Flores, amb un tema d'ell de l'any 94, que es diu Siete Vidas. I deia això. Me revienta pensar que puede estar encima suyo. Sí. Ha dit, me revienta pensar quién pueda estar encima suyo. Com heu endevinat, i ja van comentar en un capítol anterior d'aquesta sèrie, no és encima suyo, debajo suyo, no, és delante suyo, detrás suyo, és delante de ella, en aquest cas perquè si parlo d'una dona, delante de ella, per tant és encima de ella. Me revienta pensar quién pueda estar encima de ella, no encima suyo. Sona una mica estrany, tota la raó, Sí. Algú pot pensar que això dels errors és cosa dels 90, del 00, I hi ha gent que diu, no, és que antigament es parlava espanyol molt millor. La gent tenia més cultura lingüística en espanyol. És que en època de Franco... Doncs, amics, us he de dir que no obligatòriament és així, això. Sempre hi ha hagut gent que parla bé i gent que parla malament, i gent que comet errors, o més ben dit, gent que comet molts errors i gent que comet pocs errors, perquè error zero jo crec que és quasi impossible en llengües, no? I per demostrar-vos que això és cert, anem a fer, a partir d'ara, exemples dels anys 70. Els anys 70, època franquista encara, Anem amb la Maritrini, una gran cantant d'aquella època, amb la seva Canción Vieja, de l'any 71. I això és el que ella deia. Como un viejo truco de ilusión, en mi seco pedregal, fuiste lluvia y fuiste flor. Heu vist com això de posar la S no únicament ho fa gent en l'actualitat, sinó també en aquella època alguns ho feien, i és incorrecte. Com que fuistes lluvia i fuistes flor? No, Maritrini, no. Fuiste lluvia i fuiste flor. I no hi ha excusa perquè rimaria igual, el número de síl·labes quadraria igual, la cançó seria exactament igual. És un error gramatical. La Maritrini és aquesta que tenia les dents així, aquí... Sí, una mica.
Que sí? Una mica, sí. Bueno, ara ho dic una mica així de memòria, no? Sí. No, però era una gran cantant, Sí. Tots els que esmentem en aquestes seccions, en aquests capítols, aquesta secció de Ràdio Música, són grans cantants. El que passa amb el llenguatge és que moltes vegades l'hem sentit tantes vegades que pensem que és vàlid, que és normal, perquè això passa molt en català. En català hi ha moltes paraules que es diuen cada dia, però que estan mal dites. Exacte. Ho són, coses d'aquestes, no? Sí. Anem amb un grup importantíssim, un duo en realitat, importantíssim als anys 70, importantíssim, que feien sobretot rumbes, i parlem de Los Amaya. Van vendre una quantitat increïble de còpies, van inflar bolos, va ser un fenomen social. Los Amaya, i probablement la que és la seva cançó més coneguda, Vete, de l'any 77, 2 anys després de morir Franco. Sí, allò, ben bé, l'època aquella, als anys 70. I ells deien això, deien, mujer, atenció, por orejo, destruiste ese amor que te di con ilusión. També la S, que no hi ha de ser. Hauria de ser mujer, destruiste ese amor. I ells diuen mujer, destruistes. Escoltem-ho. Mujer, destruiste ese amor que te di con ilusión. Que ho deien? Doncs, a veure... Que curiós, Però fixa't que Antonio Flores, gitano, Los Amaya, gitanos, però no únicament els gitanos tenen cara quan parlen. La Mare Trini no era gitana, que jo sàpiga. I Roberto Carlos, el proper del que parlarem ara, un gran cantant, crec que era és brasileño, crec, no recordo. Sí, és brasileño. Que sí. Sí. Una de les seves... Té 4 o 5 grans... Té moltes cançons bones, però té 4 o 5 grans cançons, èxits internacionals, i aquesta és una de les més conegudes. El gato que està triste y azul, de l'any 72. I abans de dir l'error, deixa'm que us comenti que això de el gato que está triste y azul. ¿Cómo que triste y azul? Un gato que está triste. Bueno, com a metàfora, però un gato que està azul? Com pot ser això? Quina cosa més estranya. Igual és un gat que és el dilluns aquest, el primer dilluns el martes és amarillo i el miércoles està marrón, no sé. Ho dic per lo del Blue Monday. Dic que igual és un gat que està triste a raó del tema aquest. No, t'explico. Ara us explicaré el que penso que podria ser l'origen d'aquest error, d'aquest títol tan estrany. En anglès, blue, la paraula blue, significa blau, però també significa trist. Per tant, el gato que està triste i blue en anglès seria el gato que està triste i azul. Està barrejant una mica els dos idiomes, però... Jo tinc la impressió de que o és un joc de paraules estrany amb l'anglès i tal, un spanglish estrany, o la lletra la va fer en anglès i després al traduir-la li va sortir això. Molt curiós. No sé exactament, però com a curiositat us dic això, que blue en anglès vol dir, i Blue Monday vol dir dilluns trist. Sí. Això vol dir. Per tant, el gato que està triste i azul seria com el gato que està triste i triste. Però, a mig de la lletra, diu això. Diu, nunca se olvida que fuiste mía. Escolteu. El gato que está triste y azul, nunca se olvida que fuiste mía. Sí, ha dit nunca se olvida que fuiste mía, efectivament. I hauria de dir nunca olvida que fuiste mía. El gato parla. El gato nunca olvida que fuiste mía. O el gato nunca se olvida de que fuiste mía. Es pot dir olvidar algo o bé olvidar-se de algo. Aquestes són les dues construccions. La sintaxi correcta, amb olvidar, n'hi ha dues possibles. Olvidar algo
o olvidarse, en reflexiu, amb el ser, en reflexiu, olvidarse de algo. Pero no, nunca se olvida que fuiste mía. Nunca se olvida de que fuiste mía o nunca olvida que fuiste mía. Ens queda clar? Anem a una altra. I Molt com clar. us dic, als anys 70, que seguim estant als anys 70, una de les artistes més importants, jo crec que la supercrack dels 70 va ser Marisol. I tenia Guanyadora del festival. Sí, senyora. Sí, senyora, en aquest cas, perquè ets tu. Sí, senyor. La Marisol tenia una cançó, una de les més conegudes, que era Corazón Contento, de l'any 76, i deia Yo quisiera que sepas. Ara ho escoltem. Quisiera que sepas que nunca quise así, que mi vida comienza cuando te conocí. Que ha dit yo quisiera que sepas? No. Yo quisiera que supieras. O yo quiero que sepas, o yo quisiera que supieras. Perquè Que sepas igual se'l volia menjar o alguna cosa així. No sé, però sona raro. O sigui, hi ha de concordància en els temps verbals. Per tant, o ho dius en quisiera, crec que seria condicional de subjuntiu, crec, una cosa així. Bueno, això els profes que ens veuen segur que ho posaran al comentari. Crec que és condicional simple de subjuntiu, crec recordar. Yo quisiera que supieras, o bé yo quiero que sepas. Però no yo quisiera que sepas. Mike, anem una mica malament de temps, ho sento. Doncs va, en fem dues més i acabem. Carina, Les flechas del amor, 1970. Escoltem. Al mirar el cielo azul, a Cupido descubrí, disparaba con sus flechas, pero el blanco... Sí, ha dit, al mirar el cielo azul, a Cupido descubrí. Disparaba con sus flechas, pero el blanco no le vi. I hauria de ser, el blanco no lo vi. És leísmo. I acabarem amb Cecilia, un ramito de violetas de l'any 75, que deia, atenció, aquí hi ha un festival de laísmo terrible, ¿quién la escribía versos? ¿Quién la mandaba flores por primavera? ¿Quién cada 9 de noviembre, como siempre sin tarjeta, la mandaba un ramito de violetas? Escoltem. ¿Quién la escribía versos? Dime quién era. ¿Quién la mandaba flores por primavera? Sí que ho diu, és laísmo, però per triplicat. Evidentment hauria de dir ¿quién le escribía versos? A ella. ¿Quién le mandaba flores por primavera? A ella. Y ¿quién cada 9 de noviembre, como siempre sin tarjeta, le mandaba a ella un ramito de violetas? I fins aquí, perquè anem malament de temps. Avui hem hagut d'anar una mica més ràpid perquè com hem parlat una mica de Google i tal... Clar, la setmana que ve farem la part 4 amb Meca. Molt bé, Mike. Avui no et faig cap pregunta trampa. Avui no. Gràcies, Mike. Adéu. Amics, de nou amb tots vosaltres, avui una nit molt especial. El primer homenatge d'avui va dedicat a la cantant de Chicago, Evelyn Thomas, la qual va estar contractada a mitjans dels anys 70, quan encara era un adolescent, pel productor i DJ de Manchester, Ian Levine, el qual estava a cavall entre la música disco gay i l'antiga Motown, preparats per experimentar una canonada d'energia, deixar els cossos suats, incendiant les pistes de ball l'any 84, arribant al número 1 de la llista Dance Club Billboard i a la 5ª de la llista anglesa la primera setmana de setembre. Anem pel ritme ràpid i contagiós de High Energy.
Com passa el temps, 30 anys has recorregut aquesta frase a la bola del món. Aquest estiu passat, precisament, Aitana va reciclar aquesta melodia amb el tema Les Babies. Us estem parlant de la danesa Winfield, la qual va tenir una relació sentimental amb Paco Pil, del qual ja parlarem un altre dia. Un autèntic boom nostàlgic en la indústria musical i festivalera, convertint-se en una banda sonora en tot tipus de celebracions. La lletra ens parla de l'emoció d'una jove mentre es prepara per sortir de festa un dissabte per la nit. El tema Saturday Night, arribant al pòdium de la llista anglesa el 17 de setembre. Bé, fins aquí la nostra intervenció per avui divendres en cabina JM Sánchez. Sigueu feliços i tingueu molt bon cap de setmana. Segurament heu ballat aquesta cançó alguna vegada a una festa, discoteca o esdeveniment especial. És un clàssic que fa que tothom acabi ballant i és una eina important per als DJs. Aquesta setmana han sortit grans cançons ballables, com la nova de J Balvin amb Usher, una nova de Sia, Sissy Rogers, Ozuna, Becky G, Shiva, Laura Pausini, Alex Gaudino. Són moltes i molt comercials. Per avui ens acomiadem, però tornarem la setmana vinent amb moltes més cançons i molts més continguts interessants. Com ha dit Mike Platinas anteriorment, parlarem d'alguns errors curiosos de la formació de Mecano, a més de novetats i altres continguts que ja estem preparant. Ara me'n vaig cap a Cervera, ja que avui tenim festa dels anys 80 i 90. I demà ens veiem a les festes d'Alguaire i Almacelles. Un cap de setmana super mogut i amb moltes ganes, això sí, de veure-us ballar a tots. Com sempre, moltes gràcies. Fins la setmana que ve. Adéu. DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo.